van estar ahir aquestes noies, avui estem nosaltres. El Punt Lila és un lloc de seguretat dintre els espais d'oci nocturn, però també diurn, estem a les festes majors. Què és el que fem aquí? A part de muntar una carpa i repartir material, bàsicament donem informació sobre els serveis de la zona, com el SEAT i el SAI, el Servei d'Atenció a la Dona i el Servei Integral, no? Dedicat a les persones LGTB. Llavors, què fem aquí? A part de repartir material com polseretes, com pots veure, fem alguna dinàmica i algun joc perquè les persones puguin entendre què és la violència masclista. Nosaltres som un punt de prevenció i, per tant, també, si passés alguna cosa a la festa, intervindríem. També tenim cuidado, per donar xapitas, pulseres, con toda la consigna de contra la violència masclista. Y bueno, lo más importante es la información, los números donde se pueden trucar, pero demandar ayuda en caso de algún tipo de agresión.